Teruel existe reclama l'execució d'algunes de les bases laterals que van ser aprovades al Pacte de l'Aigua. Des de la plataforma defensen les reivindicacions dels regants del territori i demanen la necessitat d'impulsar projectes com els de Comellars, els plans serrats i la vall de la Figuera per ampliar el regadiu de Conca. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia, estimar 7 de juny. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. La directora d'Educació a les Terres de l'Ebre, Montse Perelló, confia en poder resoldre en les properes setmanes el conflicte amb les famílies que no han obtingut una plaça de P3. Segons Perelló, el procés d'assignació de places acabarà la setmana que ve i després caldrà veure quines solucions es troben. Posta posa, en marxa el seu primer hort comunitari. Els ciutadans podran cultivar. Un 30% es destinarà a persones majors de 65 anys, un altre 30% a persones en situació de vulnerabilitat i la resta a entitats i la ciutadania en general. El Festival Literari de Morella s'acomiada fins a l'any que ve. Des de l'organització es mostraven satisfets per la bona acollida que ha tingut les conferències com les activitats programades en aquest nou format. És per això que ja estudien com donar-li continuïtat amb noves temàtiques i autors. No. Les festes de la cinta 2022 ja tenen reina i reina infantil. La votació ha escollit a la representant del Club Atletisme Terres de l'Ebre, Cinta Herrero gausats com la reina de la cinta 2022 i la representant de l'Associació Cultural 4 més 1, Neus Forer Roldán, la reina infantil. La conca del Matarranya fa anys que reclama la construcció de diverses bases laterals als rius Tastavins, Algars i Matarranya per a millorar el consum d'aigua i crear noves zones de regadiu. Precisament el diputat al Congrés de Teruel Existe, Tomàs Guitarte, va visitar fa uns dies Maella i Pena Roja de Tastavins, on es va reunir amb els regants de la zona baixa i va conèixer projectes de gestió ambiental. Entre elles, una empresa de neteja de boscos i el sistema de reciclatge pioner porta a porta. L'agrupació de lectors Teruel Existe, acompanyada del coordinador del moviment Ciutat del Matarranya, Javier Ciprés, ha visitat estos dies lo territori, on ha mantingut diferents reunions per a reclamar l'execució d'algunes de les bases laterals que van ser aprovades fa uns anys al Pacte de l'Aigua. Des de Teruel Existe han agarrat les reivindicacions dels regants del territori, donant a entendre la necessitat d'impulsar projectes com lo dels Comellàs, los plans serrats i la Vall de la Figuera per ampliar zones de regants De Conca. Ha sido uno de los temas fundamentales eh, precisamente porque hace ya dos años que empezamos en nuestro lado la demanda del matarraño de las balsas laterales. La hemos estado negociando muchas veces en la negociación de los presupuestos generales del Estado y, y lo que vemos al final es que unos por otros se lanzan responsabilidades y no, acaban de, no acaba de tomar cuerpo. ¿no? Pero el existe, va a recorrer poblaciones con Maella y Pena Y de esta visita se va a inducir también bones de impresión sobre el sistema de reciclaje que es fa al Mataranya. La verdad es que me ha sorprendido porque, aunque hay muchos sistemas de hacer compostaje, por ejemplo, a partir de residuos orgánicos, este procedimiento que es puramente natural, sin ninguna aportación de, de digamos, ningún reactivante químico, eh, es, es absolutamente, vamos, encomiable porque. el residu orgánico acaba siendo un, un producto fertilizante de mucho interés y que eh, digamos, encaja perfectamente en lo que llamaríamos la economía circular, que incluso el residu doméstico al final acaba siendo un, un compostaje para, para los campos. Un projecte de reciclatge que pot ser una experiència perfectament exportable a altres comarques de la província, lo qual composta en origen, assente població i genere treball. Nos parece una experiencia piloto muy interesante que pedimos, incluso recomendamos que se extienda y lo vamos a hacer ese esfuerzo, que se pueda extender más allá de, de esta experiencia piloto y que pueda tener en consideración, como tiene esta propuesta, pues no solo, no solo el proceso productivo industrial o sino la repercusión que esto tiene en los territorios, en los pueblos, lo adecuado que está el sistema de producción a nuestro, a nuestro esquema territorial, tiene es algo de pequeña escala, que garantiza puestos de trabajo en el territorio, que digamos, nos auto... Eh, Digamos, producimos el, el compost que necessitem i això és es molt interessant. Durant la seva visita al territori, des de Teruel existe, també van recolzar tot el moviment que s'ha generat en contra de la massificació eòlica i va traslladar al govern la urgència d'aplicar eixes ajudes al funcionament d'empreses en zones despoblades, cosa vital per al teixit econòmic de Conca, Sòria i Teruel. directora territorial d'Educació a l'Ebre s'ha mostrat confiada en poder trobar una solució a la falta de places. Per això ha explicat que el Departament i l'Ajuntament de Tortosa han de poder consensuar una zonificació del municipi, el que significa que els alumnes vagin als centres més propers. De tota manera, jo fins que no tinguem aquesta foto final no sabem quants, quants alumnes encara no tenen plaça. Clar, ara sabem els que no han entrat en primera opció, però els que no han entrat en segona, tercera o quarta encara no tenim la foto final. I clar, ara aquestes famílies s'hi han trobat elles, però hi hem de mirar eh? quina és la millor solució per a aquestes famílies, ho hem de treballar. I, i, i jo els diria que estiguin tranquil·les, que estiguin tranquil·les. Però que és ben cert que el problema l'hem d'encarar, eh? La directora d'Educació a les Terres de l'Ebre, Montse Parelló, s'ha mostrat confiada en poder resoldre en les properes setmanes el conflicte amb les famílies que no han obtingut una plaça de P3 en almenys cinc escoles públiques i concertades de Tortosa. Segons Parelló, el procés d'assignació de places acabarà la setmana que ve i després caldrà veure quines solucions es troben. A més, també cal veure si queden alliberades algunes places reservades per a alumnes amb necessitats educatives especials. Això és cert, eh? que ha passat doncs que hi ha hagut famílies que no han pogut entrar al centre que volien en primera opció. Ara veurem amb segona, tercera i quarta opció perquè això encara no s'ha acabat el procés. Això acabarà la setmana que ve i quan veurem on, eh, és a dir, de quines famílies, eh, quantes famílies eh, s'han quedat sense plaça que ells ja hagin demanat, després veurem quina solució trobem, no? eh, perquè tot això que es diu, o tot el que es diu, no és cert és a dir, el procés no s'ha acabat, ens hem d'esperar. Hi ha unes places reservades per neses que en principi han d'estar en principi, perquè segurament ne podrem alliberar abans, de fet ja n'hem alliberat, però el decret ens diu que les hem de reservar fins a 31 d'agost, però que si no s'ocupen s'alliberen després per a procés ordinari, per a places ordinàries, per tant el procés no s'ha acabat. Segons per allò, el Departament d'Educació i l'Ajuntament de Tortosa hauran de continuar avançant per consensuar una sonificació del municipi. De fet, ha explicat que enguany ja havien començat a fer aquesta planificació, però que no han arribat a temps. No sé si per barris o haurem d'anar treballant conjuntament, però com a mínim començarem per pedanies, començarem per MDs i si convé començarem per costats de riu, ja ho veurem però per primera vegada ens hem assegut per a fer aquesta planificació. No s'ha arribat encara a, a la primera, però l'any que ve segur que arribarem amb aquesta primera zonificació en no s'ha arribat per temps, perquè l'Ajuntament no va enviar temps al, al primer que vam acordar, que seria zonificar les pedanies i les MDs. I per tant, aquelles famílies que, tenen, que viuen a Vítem tenen plaça prioritària a Vítem i no a la ciutat. El grup municipal d'Esquerra a Tortosa ha denunciat la deixadesa del passeig de Ribera. En el proper ple, els republicans portaran una moció perquè es milloren les instal·lacions de fusta del passeig i les passarel·les per accedir al bosc de Ribera, entre altres accions. Esquerra Tortosa sí denuncia la deixadesa del passeig de Ribera i reclama un bon manteniment. El seu portaveu, Xavier Faura, ha assegurat que al pròxim ple de l'Ajuntament presentaran una moció perquè es milloren les instal·lacions de fusta del passeig, es restableixin les passarel·les per accedir al bosc de Ribera i s'elimini el tram de carril bici que va per sobre de la vorera. Esquerra proposa que els carrils bici estiguin interconnectats. Per tant, demana que s'elabori un mapa ordenat de tots els carrils de la ciutat. El cabell dels carrils bici a Tortosa es posen de relleu quan mirem el passeig de Ribera, des del pont del Milenari fins a l'antic Club de Rem. Si s'hi fixen, els dos carrils bici, hi ha dos carrils bici que funcionen en paral·lel, un que va per sobre la terra i l'altre que va per sobre l'asfalt. Això no té cap sentit. Això és una, una, una clara mostra per de que el que es fa és que quan hi ha una oportunitat es pinta a terra un carril bici i no es té cap eh, criteri per ordenar els diferents carrils bici de la ciutat. Bé, Proposem que només hi hagi en aquella zona un sol carril bici, s'elimina el que damunt de la vorera, perquè passen les persones, i el de la terra sigui l'únic carril bici existent, fins que arribe al punt de trobada on estava abans l'antic club de rem. A partir d'aquí es torna a desviar, un que vaiga per a vora del riu, i l'altre que vaigui per sobre, per sobre de, de, de per, per la vorera, no? pel passeig Filip Pedrell, fins a la seva trobada amb el Pont Roig. A més, també proposen il·luminar el parc infantil del passeig de Ribera, garantir la depuració de les aigües de les bases i instal·lar més papereres. Faura ha deixat clar que ara és el moment adequat per actuar, perquè en el passat ple extraordinari es va aprovar una modificació de crèdit i entre altres partides hi ha 100.000 euros destinats al manteniment de la via pública. L'altra moció que defensaran és el manteniment dels reforços de personal docent i no docent. Esquerra demana que aquestes mesures que es van adoptar a causa de la Covid continuïn el curs vinent. Què demanem per al curs 2022-2023? Pues, el manteniment d'aquestes mesures perquè continuen sent una necessitat per dos vies. D'una banda, perquè eh, la Covid-19 encara continua afectant d'una manera important en aquell col·lectiu de joves que són més vulnerables, d'una banda, i per tant que tenen més necessitat d'atenció per a millorar el seu aprenentatge, i de l'altra, perquè ara això hi ha que sumar-li tot aquell col·lectiu de joves de, que venen, que provenen d'Ucraïna i que lògicament també s'han d'escolaritzar. L'escolarització dels joves provenents d'Ucrània també exigeix un esforç adicional perquè puguen agafar el ritme de l'escolarització pròpia de, del nostre país. Aquesta petició inclou que el govern de l'Estat, juntament amb la Generalitat, realitzi una proposta de finançament estable per consolidar les plantilles de reforç. L'Ajuntament d'Amposta ha presentat el projecte Horts Solidàries amb la col·laboració de l'Escola Agrària i el disseny de l'ESARDI. L'espai que es troba a tocar de les instal·lacions de l'Escola Agrària s'anomena El Tros i tindrà fins a 40 parcel·les destinades a quatre col·lectius el termini per demanar un taquet d'horts comença avui i les poden presentar fins al 7 de juliol. L'ajuntament els ha dividit en 30% per a persones en situació de vulnerabilitat, 30% per a majors de 65 anys, 20% per a entitats del municipi i l'últim 20% per a la resta de ciutadans. L'adjudicació definitiva dels horts es realitzarà al juliol i s'espera que l'activitat comenci a l'octubre en una festa de la plantada comencen a plantejar-se a l'Ajuntament d'Amposta arran d'una herència que, que se, mos, se mos dona per part d'un ciutadà d'Amposta, que és eh, una finca, i que quan comencem a plantejar quins usos se li poden donar, pues des de, des de l'àrea de desenvolupament rural, Eh, bueno, se proposa de poder fer aquest eh, espai, aquests no? Estos, estos horts comunitaris. 27 parcel·les fetes, ne van 13 més, eh, estan pensades per a que siguin de cultius hortícoles, i la participació de l'escola durant el curs vinent serà acabar bueno, col·laborant en l'Ajuntament per acabar la, la construcció de les parcel·les. A la primera setmana d'octubre hi haurà ja com siguéssim la festa de la plantada on les persones podran ja, ja venir a utilitzar l'espai. Prèvia això, durant tot el setembre es farà doncs, una petita formació i un acompanyament a totes les persones usuàries, se crearà una comunitat, igual que es fa una comunitat de veïns i veïnes, doncs una comunitat d'usuàries de, de l'espai per començar ja a prendre decisions sobre cada ha de passar en aquells, en, en aquells espais compartits. Al poble nou del Delta s'ha celebrat la festa dels menuts a Montnatura Delta de l'Ebre. Aquest centre compleix enguany el seu desè aniversari i aprofitant aquesta celebració S'ha programat tallers i activitats per als més menuts durant tot el cap de setmana centrant-ne el focus en la conscienciació de la cura del medi ambient. El Poble del Delta acull aquest cap de setmana un any més la Festa dels Menuts, la qual té com a protagonistes la preservació del medi ambient i els xiquets i xiquetes del territori. Se celebra el Centre en Bon Natura Delta, que en guany compleix 10 anys. És per això, coincidint amb el Dia Mundial del Medi Ambient, que ha ofert al públic un calendari ple d'activitats pels més petits, posant el focus en fer-los conscients de l'entorn on viuen i quins són els problemes que pateix el Delta avui en dia. Considerem que totes les activitats que realitzem han de tindre aquest punt, no? de, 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 educatiu, aquest punt educatiu per als nens i nenes i efectivament els nens són els eh, que primer no? d'alguna manera han d'aprendre totes aquestes, totes, han de ser més, més aviat conscients no? de totes aquestes problemàtiques perquè segur, segur, segur que de grans això eh, ells eh, se, ho retindran no? i d'alguna manera ens ajudarà no? a fer un món millor entre tots. Entre les activitats destacades podem trobar sortides naturalistes per conèixer la biodiversitat del delta, jocs per descobrir les espècies que conviuen, tant invasores com pròpies, descobrir què són els microplàstics i com afecten el medi natural i tallers per conèixer els problemes ambientals marins. Hem de respectar el que coneixem, no? i llavors doncs, amb aquests tallers eh, prenen consciència de la importància de les diferents espècies de la biodiversitat per l'ecosistema no? I, i què poden fer ells des de casa, per exemple, doncs, amb, amb la recollida selectiva, no? una cosa tan simple com això, com pot ajudar al medi natural. Durant tot el cap de setmana, Monnatura Delta, juntament amb altres entitats i associacions locals, han muntat paradetes i organitzat esdeveniments per tal que els més menuts coneguin la natura, però sobretot passin un cap de setmana agradable en família. La segona Pasqua se celebra de manera desigual a tot el país, atès que és una festivitat d'elecció municipal. A la comarca dels Ports, a Vilafranca, aquest és un dels festius més destacats de l'any. Així, aquest dilluns celebraven la Pasqua del Llosar, una festa inclosa al calendari de rogatives vilafranquí i que se celebra set setmanes després de la Pasqua de Resurrecció. Com cada dilluns de Pentecosta, Vilafranca ha celebrat la Pasqua del Llosar, la processó, encapçalada pels xiquets i xiquetes que enguany han pres la primera comunió, dóna inici a la festivitat. A l'acte es comptava també amb els majorals de Sant Antoni 2023, representants de l'Ajuntament i la Unió Musical de Vilafranca. Abans d'arribar a l'ermitori, la processó feia una parada al davant de la residència perquè els més majors també pogueren veure la imatge de la verge. Finalment, en arribar al Santuari del Llosà, es fa una missa en honor a la patrona. Ja estàs en un dia preciós, ens ha acompanyat l'oratge, fa caloreta però tampoc sense apretar excessivament. Eh, Bé, bueno, podria haver més assistència, però en fi, això és el de menys. La celebració de l'Eucaristia ha sigut preciosa, ens ha predicat avui mossèn Sergio Mendoza, que és el delegat episcopal de de Càritas i un bon amic i, i bueno, ha pogut pujar per a, a predicar-nos la missa. A l'acte s'aprofita per animar la gent a formar part de la majoralia i recuperar així tots els elements de la celebració. Hi serà gent, el que passa és que sempre ens pareix a lo millor que és molt de treball el ser d'una major o ser d'una comissió de festes, però jo crec que, i considero que, que segur que molt pront tenim una altra vegada també majorals de del Llosà i comissions de festes. Cap al migdia, la processó torna des del santuari del Llosà cap a Vilafranca, tancant així el cicle de rogatives a la localitat. El bon temps també ha acompanyat la romeria de Sant Cristòfol de Benassal. Desenes de benassalencs i benassalenques han recorregut aquests dilluns els 5 quilòmetres de la romeria, l'acte més emblemàtic de les festes en honor al seu patró. De bon matí, els veïns i veïnes de Benassal es van reunir a les portes de l'església des d'on va sortir en processó la comitiva fins a les de Sant Cristòfol. Tampoc va faltar la banda del poble i la requa, una de les tradicions més antigues de Benassal. Des de fa centenars d'anys, cinc matxos transporten les primers fins a l'ermita. Abans d'arribar es fa parada al Sant Libori, on es va cantar l'Oberedeus i els majorals van convidar, com de costum, a tot el poble, a Dolços i Casalla. Després de dos anys sense poder celebrar Sant Cristòfol, la devoció i l'emoció per tornar a retrobar-se es feia notar. Bueno, jo fa molts anys que no venia, però he vingut expressament. Nosaltres és una devoció molt gran. Molt gran la portem dins des de que som xicotetes i tenim molta fe i esperem no perdre-la. Quan sona la música ja plorem, no podem, no podem resistir-ho, i campanes. I, bueno, Sant Cristòfol és el més gran, el més gran. És, mira, m'emociona i tot. És molta festa. Tot i l'esforç que suposa per als majorals, celebraven poder tornar a recuperar totes les activitats, i en especial la romeria que amb què es va tancar la festa en honor a Sant Cristòfol la gent ja tenia moltes ganes de, d'eixir de, de casa i a part els majorals. Vull dir, han estat dos anys, eh, cada any li toca a, a, uns joves ser majorals de Sant Cristòfol i Sant Antoni, en aquest cas nosaltres som de Sant Antoni i també col·laborem, i els dos últims anys els, els majorals no han pogut eh, celebrar este dia, que és el dia gran per a nosaltres del poble. I un altre detall, se puja a l'ermita, se fa el, el reso, se canta, que és molt bonic, a Sant Cristòfol, i també és típic menjar-se el tombet, encara gos blancs. El tombet és típic de Benassal. El peregrinatge s'ha allargat durant tot el dia i finalitza amb la representació del Vall Pla en arribar a Benassal de Vesprada. El Festival Literari de Morella s'acomiada pensant ja en una segona edició. El panell de fotografia i paraules a través de tres generacions amb Joan Guerrero, Julio Carbó i Miguel Ángel Troncho tancava Tres dies intensos, repleix de xerrades i activitats culturals. El Festival Literari de Morella començava i acabava amb la fotografia com a gran protagonista. Divendres, les sales gòtiques i la llotja de l'Ajuntament acollien les exposicions Capità Goroc, Els ulls dels pobres i Palestina, la mirada de la seva gent, dels fotògrafs Julio Carbó, Joan Guerrero i Miguel Ángel Troncho. Tots tres van poder presentar amb més detall el seu projecte durant el panell del festival Fotografia i Paraules a través de tres generacions. El primer que penses és que pues, doncs, bueno, fi, vols dir que, que acabem uns fotògrafos en, en, tantes personalitats i escriptors importants i la veritat és que sí, perquè la fotografia al final és, és, una, és, una, és una manera d'expressar-se i, i juntament amb la paraula pues, doncs, és una cosa imbatible. No? I, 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 la veritat és que ha sigut un plaer poder contar en el Joan Guerrero, en Miguel Ángel Troncho, som tres generacions, un fotògraf mític que no ha vistat mai a Morella, però han portat un treball de los ojos de los pobres, i jo que he anat fent cosetes pel poble i per la comarca, i en Miguel Ángel Tronxo, pues, que és una altra generació més jove, que també està fent coses molt... molt i la veritat és que ha sigut un, bueno, pues molt interessant i que ara pues, que la gent digui que s'han emocionat en les nostres paraules o amb les nostres fotos, pues, no se pot demanar res més. No? I la veritat és que super supercontent perquè la veritat no me veia en el, al nivell d'ells dos, que són uns grans eh, mestres de la vida i de la fotografia, però bueno, al final han fet una xerra entre els i la veritat és que jo crec que ha sigut molt dinàmica i ha anat molt bé. Jo m'he vist un poc reflejat en Miguel Ángel per ...por la ilusión que pone a sus imágenes... ...ya se lo he dicho... ...ya me gustaría que con tu edad... ...yo hubiera hecho este tipo de fotografía... ...y bueno... Eh, ...esto es una pasión... ...lo de la fotografía... ...yo ya la tuve desde pequeño... ...en mi tarifa natal... Eh, ...hice con una caja de cerillas... ...pues hice como una especie de juguete... ...que era una cámara fotográfica... ...y allí tal vez a lo mejor... Pues, con ese juego mío o esa pasión que ya comencé, a lo mejor es lo mejor encuadre de en mi vida, ¿no? La importancia de la paraula en el seu treball fotogràfic va ser un dels grans pilars de la xerrada i desmentir que una imatge val més que mil paraules. Per para un fotoperiodista, per un fotògraf documental, pues és, tot, la, la imatge i la paraula. No? No, no, no entenc la fotografia sola sense, sense la paraula. Per mi és molt important, igual que han dit ells, eh, la frase que hi han, han qualificat entre tots d'errònia, d'una imatge és millor que mil paraules, ja han, han, decidit així, han fet un conclave, han decidit que, és, que no és certa, perquè al final, el, el, el que diem, no, una imatge té que anar d'alguna manera a contextualitzar i això un text sempre, sempre l'enriquís i moltes vegades una frase o un, un text pot contar molt més que la que el que se en una sola imatge. Finalment, l'alcalde de Morella, Ramser Ripollès, i la directora del certamen, Elena Moya, tancaven el festival literari fent un balanç positiu d'aquesta primera edició i pensant ja en la de l'any vinent. Ha sigut fabulós no? l'assistència de, de públic que hem tingut, que això és la primera raó no? per fer un d'aquests festivals, tant per als veïns i veïnes de Morella que han disfrutat i que tinguin una programació cultural d'aquest nivell, com també per a l'atracció no? que suposa per, a, per a atraure més visitants i la dinamització socioeconòmica. No? La veritat que ha sigut fabulós la cultura està per apropar-nos, no està ni per distanciar-nos, ni per presumir, ni per discriminar, ni per fer de la, la cultura, està per apropar-nos. No? I si en aquest sentit el, el, festival ens ha ajudat a fer això i ens anem tots en la maleteta invisible eixa, que, que portem tots, si ens fa que així me neixa maleteta plena, que hem fet amics, que hem disfrutat en un entorn immillorable com és Morella, doncs pues entonces la feina s'ha fet, Paix que, que, que sí, que la gent així té aquest espirit i entonces eh, això ens obre les portes al, al festival segon, que per mi pues, és, és un somni. De cara a la pròxima edició, Elena Moya animava la gent a fer les seves propostes per a futures temàtiques o convidats. Durant tot el cap de setmana, Morella s'ha submergit en la literatura i la narrativa amb activitats i panels com el que oferien Eduardo Mendoza i Amparo Hurtado, on van poder reflexionar sobre el moment en què està vivint la literatura. En els darrers dos anys, la pandèmia ha portat molts canvis també en la literatura. El confinament ha fet que el nombre de lectors augmenti i ha animat a nous escriptors a narrar les seues primeres històries l'escriptor Eduardo Mendoza i la doctora en Filologia Hispànica i Catedràtica de Batxillerat de Llengua i Literatura Amparo Hurtado van poder debatre sobre aquest tema i també sobre la importància de la narrativa en les nostres vides. Està evolucionant, està evolucionant d'una manera interessant. Jo crec que està en un moment molt bo, bueno, un moment de canvi, com sempre, però molt bo. Bueno. La literatura està en molt bon moment. Uh, Fixa't tu que gràcies a la pandèmia no només la gent ha llegit molt més que antes, sinó que, a més, eh, hi ha molts escriptors nous. Durant la pandèmia, molta gent ha començat a explicar les seves experiències, no sempre positives, però la literatura ha sortit guanyant amb tot això. Mendoza, per la seva banda, destacava la importància de festivals com estos que ens permeten acostar a la cultura i literatura d'una manera més atractiva i alhora compartir i intercanviar opinions entre autors i lectors. Els festivals són interessantíssims perquè són els contactes del lector amb l'autor de l'autor, amb el lector i dels autors entre ells. Aquí ens hem trobat uns quants i d'aquí sempre surten coses bones. Panells dedicats a la literatura, a les dones, a la gastronomia, al futbol, a la novel·la negra o a la fotografia han completat un cap de setmana on la paraula i la trobada al voltant de la paraula han estat protagonistes. Els tortosins i tortosines ja han conegut quines seran les representants de la ciutat a aquestes festes de la Cinta 2022. Les elegides van ser la pobilla del Club Atletisme Terres de l'Ebre, Cinta Herrero, Gausats, com a reina de la Cinta, i la pobilleta de l'Associació Cultural 4 més 1, Neus Fora Roldan, com a reina infantil. L'elecció que es va dur a terme a l'auditori Felip Pedrell va comptar amb la presència de l'alcaldessa Meritxell Roger i el regidor de festes Domingo Tomàs, que van felicitar les dues pubilles escollides i van agrair a totes les altres pubilles i pubilletes la seva disposició per a representar les diferents entitats de Tortosa. Aquest any tots tenim moltes ganes de, de festes, de que va tots tan Esperem que us preparem les festes que ja les heu moltíssim i que per tant us poguéssim passar molt bé i que recuperéssim ja tres festes tant com les i que us ha molt. En esports avui destaquem que Gerard Mangrané del Club Esportiu Areny i Esther Casajuana de l'Aritzol van ser els guanyadors de la cursa de les Roquetes d'Horta de Sant Joan. Es tracta d'una prova puntuable per al circuit de curses per muntanya de les Terres de l'Ebre. Gerard Mangrané del Club Esportiu Areny en un temps de 2.38.12 i Esther Casajuana de l'Aritzol en un crono de 3.31.15, van ser els guanyadors de la cursa de les Roques d'Horta de Sant Joan, organitzada per l'Associació Esportiva Cara Nord i puntuable per al circuit de curses per muntanya de les Terres de l'Ebre. Van completar el pòdi masculí Eduard Barrios en un temps de 2.40.02 i Pau Lleixà, component del trencacims, en un crono de 2.43.30. D'altra banda, en la categoria femenina, Sandra Vidiella, component de la cota 705, va ser segona en 3.50.36 i Helena Ferreres, de la Bec Tortosa, va fer un crono de 3.59.58 i va ser tercera. Jaume Espuix, director de la cursa, para de la prova. La cursa de Roque sempre s'ha caracteritzat per, per ser molt dura i bueno, pues, doncs, este any tampoc no hem volgut perdre la, el nostre caràcter i hem repetit el eh, recorregut de, de l'edició del 2013, que és una de les edicions que més ens va agradar i és un recorregut de 23 quilòmetres en uns 1.800 positius. Dins del recorregut hi ha dos, dos premis especials que bueno, consisteixen en el primer, que ja és tal com surten els corredors, hi ha una cronoescalada, que són aproximadament eh, 5 quilòmetres, i és una pujada molt dura per una cresta, però primer un barranc i després una, una cresta, i llavors tenim el, eh, crono descens, que, que bueno, també és un dels premis especials i que també li dona una mica més de, de picant a la, a la cursa. La propera prova del circuit serà el duextrem local llarg que es celebrarà en posta el dia 19 de juny. I fins així si l'informatiu al dia Territori Senia d'avui. Aquest han estat les notícies més destacades del dimarts 7 de juny. Que tinguem una molt bona nit.